Hola, em dic Hellrow, ja he canviat el to canal. I abans de començar, continuar, dir un parell de coses. La primera, passo de llegir els textos, perquè em vaig rebentar la veu a l'anterior vídeo, el qual els posaré una mica i que la gent pugui posar pausa i tal, i els poder llegir tranquil·lament, i ja està. I he canviat les veus, he posat les veus en anglès perquè és que si no no encaixen amb la gent quan parla i fa una mica de mal d'ulls. Les veus ara estan en anglès, tenen subtítols, això sí, i tal. I bé, doncs anem. D'anar a l'executiu o a les cartes abandonades. Que això és... Val. Podríem anar per allà. De fet, sí, no ara. Per aquí... No, per aquí no. Tonto. No, aviam, on era? Diria que era per aquí. Si no, em quedo enganxat. Per aquí dalt. És l'oficina del director. Ostres, no m'aclaro. Val. Sí. Val, sí. Era per aquí. Per aquí, després això que vull. És de nivell 4. Val, és per aquí. No, és per aquí. Teoria. No. Val. Ostres. Per on? Que bo que sóc, movent-me pel mapa amb això obert. Boníssim. Sé que queda raro, però bueno. Aviam. Sí, ostres, que bo. Val, ja està. Ara sí. Ara ja em torno d'abans i torno a pensar. There it is again, our welcome message. Això. Hi ha recursos. Metres. Això no ho podem fer. Vinga. Ok, cadàvers. Right. Seria mal vist. Primer mucho texto. Ho poso així en gros. Llegeixo bé, una pausa i fora. Ja m'ho llegiré jo. Aviam. Ja n'hi ha un. Pues fora. Això... Yes, it's overpowering here. You don't want me anywhere near it. With you on that. He hagut de pujar un moment al que no hi sabia jo. Ja no havia de tocar. Això... I això. Que n'hi ha dos. Hi ha la fotografia del director i el retrat del director. Interessant. No sabrán el sacrificio que nos ha exigido. Ni falta que... Bueno. Allà. Hi ha més penya. No sé. Entesos? Aviam.
Que no em perdi ara. Anar. Cartes. Vale. Puc fotre-los tiros des d'aquí? Bé, puc fora. És una mica rat, això. Ui, hi ha algú. Dios màquina. Interessant. Bueno. Anem abans. Ai, quina por. Mira un caixa. En bolsa de munició. Veam. Veam això. Voy a derribar munición al acertar. ¡Ostras! Hombre. Sí, no? Si surt bé. I això és igual que l'altre. De fet és pitjor. Mateixa raresa però dona un 2% menys. Bueno. Aviam què més tinc. Els recursos i les missions. Sí, vale. Això... Ostres! Que no tinc les coses. No tinc les coses xules que s'aconsegueixen. Que dolent que soc. Que posa una escopeta de fira. Bueno, això sí, aquest sí que pot escopeta. Aumento d'energia. Porten aquesta espècie de força o... Em sembla que era el coixí del His on es protegeix, els de His. Que ho havíem llegit al capítol anterior, això. Anda allà dalt. Però aquí hi havia alt, que no tal. Aquí? Ah, aquí. Aquí. Ens veu un papín, ja ho sé. Tampoc veig, però bueno, mira. Glen Park. Un nom curiós. Diria d'explorar-ho, però és que veig coses brillants. Vale, sí. Anem a explorar-ho després d'anar allà dalt. Que per cert no s'acaba. Oh, sí! No apareixen més enemics. Dios. Pensava que apareixerien més enemics. Purifiquem la zona. Bé, anem a veure. Ara si anem a explorar una miqueta. Aviam. Furgar. Vale, és furgar, punts de control. Aquí teniu això. Vale. Sí, hi ha més coses. Sempre és interessant trobar més coses. Així jo ja fora de càmera ja em llegiré les coses. I tranquil·lament, doncs. Així jo també m'entero de què és això. Així. Así que de la tarde del martes. Veiem si hi ha algú més per aquí. Perdó per la qualitat, vale, però és que no sabia jo si el joc em tiraria bé amb alta qualitat. Ui, una tele! Ui, una tele! Anem a veure la tele.
hope you looked over. We'll find your mama together. Quin mal rotllo. Ok, no fa mal rotllo ni res, no? Vinga, anem. Ara és com me la trobo per aquí, la Nina, i va matar-me. O apareixen enemics. Dels dos. Ah, mira, aquí sí hi ha alguna cosa. Hi ha alguna cosa. Text. Vinga. Som-hi, doncs. Anem a avançar. Hem d'anar a la secció de les cartes abandonades. Que no és per allà perquè està en vermell. Una cosa curiosa del joc és que et marca amb aquestes llumetes el camí. O sigui, realment si jo vinc aquí, veiem, per un cantó, doncs, no puc entrar, necessitaré una targeta de nivell 2 o alguna així. Però, vaja, te marca el camí amb això, les llumetes de colors. Però anem per aquí. Hi ha coses. Ui, una tele! Anem a veure la tele. Just look at it. 8 inches wide and capable of storing a whopping 80 kilobytes. Stolen by our friends at the CIA, the disk held the launch codes to Soviet nukes. This is not the disk, of course, but one exactly like it. A perfect fusion of concepts vibrating in the Cold War era collective unconscious. A receptacle. It is a receptacle for dangerous energies to hone in on, and they did. We don't have the details, but when things started flying around the disk, it was transferred to us. It's an object of power. OOP. Oops. Oh, and it can launch things telekinetically through the air. To date, we've launched maybe 3 dozen pencils. And once, we even launched a cup. Sí. No? Bé, un disc. Disc dels antics, vaja. Que dona poder, Patience. We're on the right track. Val, aquí si mires el mapa, sembla que hagis d'anar. Vale, ja us ho dic ara perquè, veieu, no es pot ni entrar. Si t'acostes una mica, està bloquejat això. I ja ho compra. Iuhu! Gràcies pel comprar. Vinga. Som-hi, nano. Ah, per cert, es pot fer això. Desapareix, simplement. No es poden curar. No ho faré més, era per ensenyar-vos. En fi, anem avançant, mira, més sac. Començant per aquí, coses tirades pel terra. Aquest senyor aquí, que li acaben de tirar això al cap i l'han deixat inconscient. Com aquest senyor està viu, per què no aixeques aquest senyor? He escoltat el que feia això i m'ha... Anem a acabar de revisar el passadís, per si hi ha alguna cosa, com per exemple això que no l'havia vist. Yeeey! Som-hi. Mira que hi ha. Cofre. Tendrán recuperación de energía. Ok. Uy, texto. Club del libro. Para Penny. Pi. Ja teniu allà per llegir. I ara que ja heu llegit, al principi, anem cap aquí. Hola! Object of power. We need to cleanse it. Es para agacharte, es verdad. Jaja, no em toques. Jaja, no em toques. Jaja. Hòstia! Ah, vale. Hem posat per aquí, que no em puc ara. Hi ha el disc que hem vist en el vídeo. Estava tirant el disquete de automatizador está para recibir lanzar telequinesis.
Enséñanos a creer, directora. It's harder to hear you when I'm here. It's like the channel's been changed. The board's in charge here. They're pyramids in the Bureau seal. Are they really the ones pulling the strings? I'm not their director. I'm no one's director. I això és el que fa. Telequinesis. El projecte i el llença. No pots córrer, això sí, és a velocitat normal. Agafa i bé. La barra de dalt és l'energia. Vaig esperar que es carregui del tot quan es gasta. Oh. Bé, anem avançant. Que això és el tutorial per telequinesis. Està xula, Ja veureu que aquest està xula. El tema aquest, molt xulo. És molt útil, sobretot per als que porten escut. Queda sense energia. Està divertit, això. No m'està sortint molt de com. És que no té... no sé. Està graciós. Pica. Ai, no. S'ha amagat darrere d'allò. El turmell. This ruido está escarbando en nuestro plano astral. La base está incrementa. Debes detenerlo, callarlo, directora. Ja hem acabat el tutorial de... m'ha sortit una mica sèrio. There you are. You were gone. El disquet. Si ho vulgui llegir. Pausa. Cut off. I got it. I ara, doncs, bueno, tenim amb qui provar-ho. Oh! A prendre pel sac. Els va molt bé per treure'ls l'escut, això. Està molt guai. Però per suposat aquest aguanta més. Ens ha agafat els ulls de terra, també. No és que els hi faci res mal. Està graciós. Bé, per allà hi havia una porta que hem vist abans però no he explorat, però anem pel camí llarg, en comptes de saltar dalt a baix perquè així recollim recursos si n'hi ha per aquí i mucho textos també. No n'hi ha, d'acord. Vam pensar que venien més enemics. Serà que venen quan estic a baix? Aviam. Bueno, altra porta que no podem obrir. De moment, menys. Vinga. No m'han deixat recursos. És veritat. Joder, que rates. Que rates, tu. Aviam. Ja deia jo que hi diàleg. Bueno, recursos. Vinga. Anem avançant, que ara ja tenim una cosa xula a fer servir amb la pistoleta. Oh! Això, bueno... que aquests porten escut, vaja. I l'altre, que és aquest. Que porten una cosa. No anem més per aquí, hem d'anar per aquí. Emily said that the hotline can be reached through the mailroom. Aviam, agafa... Hi ha més textos. Tomasi, hi ha un dels 4 importants. En Tomasi.
Va per entomar-se això més aviat. Cofre. No hi coses. Coses. Ah! Lectura indefinida. I m'ha semblat veure una altra cosa, però no estic segur. Així. Ostres. No, mira, darrere. Mira, darrere. Ah, vale, no, és que brilla. Els pols aquests. Marta, coi. Aquí hi ha d'haver alguna cosa. Ah! Un cofre. Aviam si hi ha algun text. Uau. Vinga, anem. Aquí no hi ha res. Per aquí hi ha aquella sala. Per aquí hi ha les escales. Aviam. Hauria... Ha d'anar per aquí. Ah, s'ha d'anar aquí dintre. Però, primer anem a fer això. Que així ja tenim el punt de control per si la mal. D'acord? I ara, a veure què passa aquest senyor. This must open the door. Ah, mira. Ara ja podem obrir portes de nivell. Ah, guai, va. I això és una porta de nivell. I això, mira, no. They can fly now. Great. Poden volar. Ostres! Com me l'hem entès? Aquest, necessitat, i de les coses que i sento fer-ho així de ràpid, però és que si no aquest pavo veieu que té vida moltíssim. I no comento gaire perquè concentració. Però aviam, noi. Ah! Bueno, primera mort de la partida. Una cosa que et diu el joc és que perds un 10% dels recursos aquells que sortin a l'esquerra cada cop que mors. En fi. Espavila, nano, que ets a Catalunya. Això s'ho sempre, vull que no el caigui. Hi ha un capitxo, hola. They can fly now. Sí, Great. ja. Deixa d'amagar-te, tio. Amagar-me ho faig jo. Ho pots fer tu. És il·legal. Ostres, que dolent que sóc. Deixa d'amagar-te, coi. Mira. Això, no.
Vale, hi ha més enemics. Que guai. On estan? On són? Ah, mira, allà. Oh! Aquests... Juhu! Què passa? Vaya, i ara fuig. Va, però em sembla que encara queden els altres. Ah, mira, fuig per aquí dalt. Agente elevado. Agente elevado. Vola, bàsicament. Vola i té telequinesis. I have a feeling he'll be back. Sí. Tu, Let's jo stay focused. i tu The no. hotline should be past the mailroom. Mira, text allà. Ja... Han desaparegut els enemics? Va, menjo un mur. Anem a acabar d'arribar al pis de dalt primer. O sigui que hi hagi alguna cosa que deixi. Algú hi ha, segur. Val, però no podem passar... O sí, sí podem passar. Sí... Val. Val, pues... Doncs... anem a acabar de revisar aquesta zona. Perquè aquí hi havia un text que es podia, em sembla, agafar mentre lluitava. Però bueno. L'hem agafat després. I ara anem a mirar aquella porta. A si hi ha alguna cosa. Res per aquí. Ah, vale, és simplement al pis de dalt. I s'hi pot arribar a les escales en aquell cantó. Allà, precisament. You're listening to America Overnight, mystifying the airwaves for more than 29 years. Thank you for staying up with us. Ghosts. We've had many callers over the years tell us of hauntings, voices, and other phantasmagorical phenomena. Poder això... Ja ho sento, però poder s'escolta millor aquí. Anda, mira tu. Echo de menos a mamá. Niños de luna. Ah, sí. Que ja l'hem vist. You're listening to America Overnight, mystifying the Solo airwaves es for more than 29 years. Thank you for staying up with us. Ghosts. We've had many callers over the years tell us of hauntings, voices, and other phantasmagorical phenomena. Today, friend of the show, Dr. Quincy Reagan tells his story. Quincy. Thanks. This is something I experienced recently while staying at the Chili Pines Motel in Macon for last year's SuspiciaCon. I was in room 47. The night manager, an avid listener of the program, insisted I take this particular room. Now, the manager explained that years back, the body of a man was discovered under the bed, inside that wooden border that motel beds tend to have. And the body had been there a week, he said. Guests had stayed there, sleeping with the corpse a foot below them. They only found the body when housekeepers complained about the smell. Hauntings have been reported in room 47 ever since. I happily took the room. I fell asleep pretty quick, checking under the bed first, of course. No ghosts visited me, no chilly spots or flickering lights. But when I woke up, I found myself under the bed. It was dark
and stiflingly hot. Luckily, I was able to push the mattress off and crawl out before I suffocated. The night manager was kind enough to find me another room. There you have it, listeners. What we call ghosts take many forms. Quincy was brave enough to tell his story, and I encourage you to keep calling and writing whenever you encounter something strange, something you can't explain. Maybe you're seeing colors that we have no name for. Maybe your toaster is possessed. Remember, dear listeners, when no one else believes you, we do. America Overnight, we'll be right back. Bueno. Today, friend of the show, Dr. Quincy Reagan, Sí, sonava més fort his aquí. story. Vale. Perdó. La pròxima vegada deixo la ràdio i ja està. En comptes d'anar al menú. Guaita, un altre d'aquests. Aquí posa Shelter, la cosa no sé per què. A vegades surten dels gràfics a vegades. Deixem-ho mirar un moment. Que potser ho arreglo i tot. Pantalla. Sin bordes, completa... S'ha canviat la resolució, per què? No. Ja ho tocaré en un altre moment. Mira, s'ha arreglat. Guaita tu, s'ha arreglat. S'han arreglat tots els gràfics, ara es pot llegir inclús això? Ostres, tu, quines coses més rares. No diu res aquesta ràdio. Serà per si t'has perdut l'altre que ho puguis veure aquí. Estrangulado de proyectil devastador. Ok. Una mica d'espoilers, però bueno, va. I aquí tenim això. Hola, bon dia. Ja hem tornat. I hem d'anar... Ah, sí. Sí. Hem d'anar a dalt. Som-hi, doncs. Cap a dalt. A la línia directa. A la cambra de la línia directa. Amb el consell. Anem a revisar la zona primer. Ahà! Recordava d'això. Bé, ara que ja el tenim... Ui, un text. Alberto Tomasi. Un trabajo de equipo ha sido una campaña estupenda y bien ejecutada. Head of comms. Bueno. The hiss got him. Alright, take this down. The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities. The mysterious illness affecting the staff at the U.S. Embassy in Havana was caused by sonic weaponry in the hands of a foreign power. Numerous personnel have damage to the inner ear, but most are expected to make a full recovery. Of course, the event also damaged their cellular walls, but we can't blame that on some stupid noise gun. Thank God no local doctors examined them first. Honestly, what are the odds of an alternate item to show up inside a U.S. embassy? Talk about good luck, huh? So much easier to... Hey, are you still recording this? Sí. Ai, pobrisso, que no sabia que l'estava acabant encara. Aviam, altre text. Resumen debut. Ja ho dic, això jo després ho llegiré tranquil·lament i ja com tal The hotline can't be far now. i ho llegiré més tard després de gravar, suposo, mentre puja el vídeo, perquè em diràs tu que no tardarà el vídeo a pujar-se la última vegada. L'anterior vídeo va tardar hores a pujar-se, que horrible, la veritat. Tot i així podia jugar, molt agressius. Normalment se suposa que tinc un mal internet, sala de la línia directa, però resulta que cada tant tinc bon internet. Suplementos Bute. Vale? Venga, adelante. Ui, què coses aquí? Per aquí. Ui, ja. Ja us vaig dir que hi ha una quantitat de text bastant grossa. Guaita tu. Tota la gent que ha vingut a visitar. Carol Bishop. M'agrada el cognom de Bishop, no sé per què. És com que sona guai.
Aviam. Un passadís tot blanc amb una llum taronja. Groga. The Apa. Ocean View Motel and Casino. Dream Logic. The light switch cord. Door marked with the Black Pyramid. Entesos, Trench. O sigui que toqui això. Whoa. Have we been here before? No. I've stayed at a lot of roadside motels across the country, on the road, on the run, under the radar. This feels like all of them, like something recognized from a dream. Bé. I no hi ha res. Però, si toques aquí... S'obre la porta. Hello? Anyone here? Porta, una habitació... Vale. No hi ha res més a fer que tocar el timbre, la veritat. S'obre la segona porta, que és una habitació pues, exactament igual. Per què no hauria de ser igual? No? Epo! Aquesta té una cosa diferent. Key has a black pyramid on it. Vam tocar el timbre un altre cop, però no fa res. Simplement obre la primera, ja està. I ara, amb aquesta clau, podem obrir aquí. Tècnicament hauria de continuar fent veure que no és la segona vegada que jugo. En algun punt deixarà de ser la segona vegada que jugo i serà la primera. De moment no. I vinga, a veure el telèfon. Qui truca? Hello, dígame-lo. Esta caracola es otra cosa. Recuerda que está. Vete el desafío del canasto. Què hauré de fer ara? No me'n recordo de tot. Ah, sí! Ah, que graciós! Sí, no me'n volien recordar d'aquesta secció. No és que sigui complicada, bé. Així per fer una comprovació. No els hi passa res. Quan baixa, venen a mi. I jo sóc molt intel·ligent i m'equivoco pel barranc, pel forat. Perquè sóc molt intel·ligent, clarament. No se'm nota a la cara que sóc intel·ligent. El forat. Aviam, tu! No és que és molt tonto, perquè el que té de fi és una bola d'arma. Ja no acostar-s'hi gaire. I si t'hi acostes fa mal, no ho faré ara. No vull fastidiar-la sense voler. Vull ficar la pota. La pota! La pota! Vaita com sol. Que àgil que és aquesta senyora. Bien hecho, marcado, directora. Desconectar con nosotros. Gestionaría menú coleccionables y esperamos llamadas asiduas. Semanales. Vale. ¿Qué ets? ¿Familia o qué? It is a phone. It's an object of power. It doesn't connect to any typical network. A direct line to the astral plane and the board. And my hypothesis is, under the right conditions, to other planes of existence as well. No te di algo que bueno, no sé. A director needs a team. My management team. These people know the secrets of the Bureau as well as I do. Some even better. Darling, Tomasi, Salvador, Marshall. Marshall especially, my head of operations. She sees right through me. She knows I don't like relying on people. The only person you should fail is yourself. But things change when you become director.
toca el nas. I have it. The hotline. I can. Perdó. Ring, ring. It's Dr. Darling calling. In 1978, a comms department intern heard the hotline ring and picked it up, going against every safety protocol in the manual. She never recovered. And the handful of witnesses required extensive memory repression therapy. It is a phone. It's an object of power. It doesn't connect to any typical network. A direct line to the astral plane and the board. And my hypothesis is, under the right conditions, to other planes of existence as well. Our very own Ouija board. Only the director can answer it safely, and what he hears is kept classified. Ha quedat clar? All right, take this down. The situation in Cuba has been evaluated by the Val, aquesta ja l'hem escoltat. Ui, baixa. Que n'hi ha dos de novisos. Ah, sí, vale, els dos que... Sí, entesos. Línia directa. Patapum. I hi ha una altra cosa, que són això. Que és aquesta, la que acabem d'escoltar amb en Trench. I n'hi haurà més, òbviament. Reach Trench. Well, listen to him. He feels more like an echo. An echo with important info. Aviam, que n'han sortit més. Perquè sóc molt intel·ligent. Clar, les línies directes que no hem entès abans i ara les podrem entendre. No? I can hear the hotline ringing in my dreams, constantly ringing. Ringing so loud I can't hear the voice I'm straining to understand. Why don't I pick up? It's a secure line of communication with the board. They would tell me what I need to know. Do I fear their answers? Would they have warned me of this threat? I didn't see it coming. A traitor in our midst. A conspiracy plotted right behind me. I can't trust anyone. I must assume all my intel has been manipulated. The hotline is the only channel I can trust. Bind it. Control it. The rule and the ritual with objects of power. It can't be tampered with. The lifeline to the astral plane and the board. I must seek guidance. Soon. I'll rest first. I'm so tired. Always tired now. But I must reach the hotline. I think I'm under attack. An attack of dementia, exhaustion. It's a rain cloud making me forget. The hotline. I must reach the hotline. Val, m'acabo de fixar que porto 45 minuts, el qual el deixarem aquí el vídeo, val, que això ja s'ha guardat I need to get back to Emily. automàticament. I People bé, react strongly when I tell them about you. fins al següent capítol.